Doncs, altre cop, benvolguts, benvolgudes, rector Moreso, rector Casals, rector Amat, que ens segueixes per streaming des de Venècia, directora general d'Universitats, presidenta del Consell Social de la Pompeu Fabra, autoritats i membres de la comunitat universitària, amics i amigues. Abans de començar el meu discurs, primer de tot, em veig amb el deure de fer menció als terribles esdeveniments que estan tenint lloc al Pròxim Orient i crec que val la pena dir-ho en aquest dia com avui de condemnar la pèrdua de milers de vides d'aquesta última setmana i al llarg de tot el conflicte que ja fa més de 70 anys que ens arrossega. Des d'aquí reivindiquem les vies polítiques basades exclusivament en el diàleg i en la negociació com les úniques vàlides per la resolució dels conflictes i insto tothom, persones i també institucions, a treballar per generar les condicions que permetin aturar la confrontació bèl·lica, donar resposta a les seves conseqüències humanes i materials i promoure un escenari futur de pau. A més, abans també de començar el meu discurs, deixeu-me fer notar que en els darrers mesos es va acabar o s'estan realitzant la difusió d'uns missatges anònims que probablement alguns de vosaltres vau rebre, esteu rebent i heu tingut l'oportunitat de llegir. No vull entrar ni en el seu contingut ni en el to, tampoc a fer una hipòtesi sobre quines són les intencions dels qui van promoure aquests anònims o els estan promovent. Sé que fer-hi esment també és donar-los valor, però també crec que ignorar-los seria un error per part meva. Per tant, us demano que us prengueu la meva intervenció d'avui com una resposta oberta i transparent als anònims i als seus autors, perquè vaig ser elegida com a rectora de la Universitat Pompeu Fabra amb un equip i amb un programa per al progrés de la nostra universitat. I això és el que avui, el que volem dedicar-nos des del primer dia. Ara sí, ja començo el meu parlament. El curs 2023-2024 ha de fer possible i ha de fer visible que com a universitat fem un pas cap endavant. La UPF, que ha destacat des del seu primer dia, des del dia zero, pel seu esperit pioner i transformador, ha de demostrar que novament no es conforma i no es deixa guiar per inèrcies i per l'anar fent. La UPF, i em refereixo a tots els que l'han dirigida i a tots els treballadors de la universitat, ha estat sempre conscient que havia de ser emprenedora i àgil, que ha de prendre alguns riscos avançant-se i posant en pràctiques idees, propostes que altres universitats, tard o d'hora, acaben plantejant-se i adaptant també. Hem estat, doncs, una universitat que sabia llegir els reptes al present i actuar amb creativitat i resolució. I la realitat que tenim ara, en el dia d'avui, davant nostra, de fet, és ben diferent que la que tenia la UPF quan va començar la seva trajectòria fa més de 3 dècades. La història crec que sempre ha sigut canvi. La diferència és que ara és molt accelerat, és totalment accelerat. És en coherència amb aquest esperit de resposta als reptes que hem pensat l'acte d'avui. Amb el cartell inaugural que ens ha proposat la Cristina Bambán, ella una veu femenina, un talent jove, que és qui posa a imatge el curs que encetem amb el llenguatge de l'art, amb les dones que se surten del marc i el desborden per irrompre en el món. I també, o també, amb la visió i lectura del món d'avui que ens ha ofert l'Oriol Vinyals, que és una veu que es troba realment a l'avantguarda en investigació, en l'aprenentatge profund o deep learning i en la intel·ligència artificial. Aquestes són dues mirades de present i de futur que ens inspiren per fer aquest pas endavant que ens toca fer. El curs passat ja vam començar a caminar, però és aquest 2023-2024 que ha de començar a notar-se aquest pas que volem fer. I com ho farem? A mi m'agradaria que fossin, o quins són els avenços que m'agradaria a mi que fossin
als de la comunitat UPF durant el curs que avui encetarem. Jo crec que essencialment són quatre. El primer, les persones. Promoure l'estabilització i la renovació de les nostres plantilles. La generació fundadora, després de 30 anys, s'està jubilant i, a més, venim d'anys d'una precarització insostenible del personal docent i investigador i del personal d'administració i serveis. Per si fos poc, i ja s'ha comentat diverses vegades, la poca representació i promoció de les dones en alguns àmbits del món universitari és un fet que ja és socialment inadmissible. Per tant, l'estabilització i renovació del PDI i el PTGAS és un imperatiu del nostre mandat. Això passarà per elaborar el nou règim de dedicació del personal docent i investigador, desplegar el xoc de la Generalitat, el pla de xoc de la Generalitat, i convocar places de lector per l'estabilització de persones que ens han acompanyat durant anys. Aquest curs acabarem convocant unes 30 places. També es finalitzaran els processos d'estabilització del PTGAS, tal com heu vist a la memòria. Iniciarem la consolidació dels funcionaris de carrera i laborals i es crearà una borsa de PTGAS funcionari interí de la Pompeu Fabra. En resum, volem garantir l'estabilitat i incentivar la implicació i el compromís. Passarà també aquest primer eix també a reforçar l'atracció de nou talent i retenir el que ja tenim. Ho farem consolidant el programa Tenure Track, promovent programes com els ICREA, el Serra Hunter, el Ramón y Cajal, o facilitant als investigadors que puguin accedir a aquelles retribucions addicionals que contempla la LOSU. I finalment, passa per tecnificar el personal i contractar nous perfils professionals que responguin a les noves necessitats que tenim. Totes aquestes són mesures molt concretes per promoure l'estabilització i la renovació de les plantilles. Venim, com dic, d'anys de limitacions, unes limitacions de la taxa de reposició que arrosseguem des del 2008, però també crec que tenim marge de maniobra per consolidar estructura i fer-ho amb un equip més igualitari i implicat. Un equip que senti la UPF com a projecte propi i engrescador. El segon pas endavant que voldria que es fes visible el curs 2023-2024 és reforçar la nostra comunitat. Una comunitat que és plural i és complexa. Com qualsevol col·lectiu nombrós i divers, els que formem part de la UPF a vegades tenim diferències d'enfocament i necessitats i interessos contraposats. Per tant, penso que si consolidem una estructura estable del personal universitari però no anem més enllà i no tenim en compte aquest personal ni tampoc els estudiants a l'hora de decidir fer arrencar noves iniciatives, el resultat no serà una comunitat cohesionada i implicada que treballi de forma cooperativa i transversal, sinó que seria una altra cosa més grisa i fracassada. Per tant, com reforçarem la nostra comunitat? Com volem que es discuteixi? Com volem que hi hagi vida? En primer lloc, hem de començar, o hem començat, per dialogar, escoltar, entendre les diferents mirades i fer propostes des de la comprensió, l'empatia i la cooperació, amb la idea de sumar. Cal escoltar les diferents veus, també les més joves i la dels alumnes, i treballar plegades. Tinc programades diverses reunions amb diferents associacions d'estudiants i alhora fa mesos que hem endegat un treball de diàleg intens, periòdic i permanent amb els departaments i les facultats. L'objectiu és submergir-nos en les diferents problemàtiques i realitats i, sobretot, trobar solucions i construir propostes anant tots a una. Alguns resultats es comencen a veure, com per exemple la intensificació del suport als estudiants de doctorat i postdocs, que això és fruit d'escoltar i d'actuar davant d'una necessitat que era històrica. Però apuntalar una comunitat cohesionada, més enllà del diàleg, també passa per gestionar amb fermesa i rigor les incidències. No defugir els problemes, sinó abordar-los amb claredat i, quan calgui, contundència. No m'hi estendré, però com sabeu, el curs passat vam revisar els protocols d'assetjament i abús de poder de la UPF i vam crear un grup de treball específic que compta amb l'assessorament d'experts externs. Ara toca definir millores i actuacions concretes per garantir, per exemple, processos de formació, de prevenció
i d'instrucció eficaços i que protegeixin les víctimes, i també per difondre bé els canals de denúncia, i amb això ja han posat fil a l'agulla. Volem, en resum, treballar en positiu, de forma resolutiva i col·laborativa, i passant sempre, o posant sempre, perdoneu, al davant les persones i els valors de la Fabra. Ja sabeu que aquest curs, ja s'ha dit també, hem d'elaborar uns nous estatuts de l'UPF. Serà una autèntica prova de foc per demostrar que es poden i s'han de fer les coses bé, i altre cop escoltant a totes les mirades de la universitat. Passo al tercer punt. En aquest nou curs hem d'apuntalar l'enfocament transformador que sempre ens ha caracteritzat. Ja ho he dit al principi, sempre hem estat pioners i hem esdevingut model de moltes coses dins el sistema. Volem continuar fent-ho de la mateixa manera que s'ha fet fins ara, i per això dic que és molt important entendre i aplicar la transversalitat de la nostra potència transformadora. La transformació comença en el compromís individual i col·lectiu amb la societat en què vivim. Els nostres avenços neixen fora dels murs de la Pompeu, en un món que ens dicta i que ens està dictant reptes i noves necessitats. I nosaltres els escoltem i ho hem de fer de forma compromesa, conscients del paper que juga una universitat pública. Però la transformació segueix en aplicar aquest esperit de compromís en el cor de la nostra missió, que és el coneixement. En consolidar la innovació docent amb el desplegament contextualitzat i revisat de l'evolució, o en idear noves programacions que parin atenció als canvis generacionals i a les necessitats dels joves, així com la formació al llarg de la vida en forma de microcredencials. A vegades la transformació és simplement activar nous punts de vista. Ho hem fet darrerament reformulant el valor i la projecció de recerca en ciències socials i humanitats. No ha estat fortuïta l'obtenció de beques i IRCIS en aquestes disciplines, que desmenteixen la idea errònia que els principals ajuts europeus o de fundacions estan predisposats a les ciències experimentals, les enginyeries o l'economia. Això és un bon exemple de canvi de mirada. I finalment, transformació implica també infraestructures i organització. Com tot el que tenim en marxa en l'antic mercat del peix, el projecte científic de governança i finançament que l'acompanya. En definitiva, transformar és passar de les idees als fets. I tinc clar que aquest curs toca donar embranzida i ordenar el projecte de benestar planetari i tot el complex de coneixement i innovació de l'antic mercat del peix. Hem estat pioners i hem llançat un model que és molt prometedor. Ara cal materialitzar-lo. Per això m'hi hem picat personalment, he creat un grup reduït de treball i he encarregat a un dels nostres millors recercadors, dels molts que tenim, el professor Alfonso Martínez Arias, que participi en la definició del projecte científic. És obvi, però, que la innovació i la transformació amb segell Pompeu no s'acaba aquí. En paral·lel, segur que se'ns obren nous desafiaments i que ens interpel·len plenament. De fet, estic parlant, per exemple, de l'impacte de la intel·ligència artificial, que ha estat fil conductor d'aquest acte d'inauguració de curs. Avui crec que gràcies a l'Oriol Vinyals haurem pogut posar o haurem pogut treure moltes idees al respecte, almenys jo n'he pres notes d'elles, i crec que hem de continuar reflexionant i utilitzant aquesta eina que és, crec, molt poderosa. Finalment, el quart punt. El curs 2023-2024 ha de ser un curs de veritable canvi en la intensificació de la recerca i el reforç del seu impacte social. Em refereixo a un canvi profund i cultural que sigui permeable en tots els àmbits tangibles i intangibles de la universitat. La investigació, la transferència de coneixement i la seva divulgació són missió ineludible de les universitats, i crec que la nostra aposta en aquest punt és molt genuïna i està definida. Molts dels projectes i activitats que s'han fet o tenim entre mans, els coneixeu prou, han sortit a la memòria i ja porten molt temps engegats, com pot ser l'UPF Innovalora, la promoció de doctorats industrials, les càtedres, el projecte en residència que tenim, Reinfeldt Festival, clínica jurídica, etc.
estem desenvolupant moltes accions, però totes elles tenen una sèrie de denominadors comuns que ens donen coherència i cohesionen la nostra política científica i de transferència de coneixement. En primer lloc, tenen en comú el punt de partida, aquest canvi cultural que deia on recerca i transferència s'entenen de manera transversal i transdisciplinària i ultrapassen les cotilles on han estat sempre encasellades i de fet es retroalimenten també amb la docència. Aquí és clau el paper de la comunicació i la visibilització de la bona feina recercadora que estem fent i de la seva valorització que estem fent, repeteixo, en tots els àmbits. Un altre denominador comú és la importància que volem donar a la captació de fons i a l'aliança amb agents socials, empreses i entitats. Això és especialment rellevant en el context actual on sembla que està lluny l'increment de pressupostos de manera significativa en l'àmbit universitari. Si volem mantenir la qualitat i seguir obrint camí amb la nostra tasca universitària, haurem de ser encara més imaginatius dels que hem estat fent fins ara i fer passes endavant en aquest sentit. Senyora Victòria Girona, sé que comptem amb el seu suport i amb el de la Conselleria i em consta que s'estan fent esforços en aquesta direcció. Per això li dono les gràcies i reitero avui en públic el meu oferiment i el de l'UPF a treballar conjuntament per augmentar el finançament públic de les universitats i per facilitar que la UPF pugui trobar recursos allà on sorgeixin les oportunitats. També, ja estic acabant, la internacionalització és un eix comú de la nostra manera d'entendre la recerca, la transferència i els nostres estudis. En els darrers temps estem duent a terme una intensa activitat fora de l'àmbit català i espanyol. Però quan parlo d'internacionalització no em refereixo només a fer networking i aliances amb altres actors de fora, que n'és una part essencial i molt important, sinó que també em refereixo a que tant a nivell individual com col·lectiu enriquim amb noves mirades i més complexitat la tasca que fem, és a dir, que mirem cap al món. I també em refereixo a què mostrem al món, que ens expliquem i donem a conèixer la realitat de la UPF i la realitat de Catalunya, la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra recerca. La nostra presència al Parlament Europeu per la inauguració d'aquest curs acadèmic i la signatura de l'Aliança Utòpia va fer que es parlés en català a la Cambra de Brussel·les. Això també és internacionalització. I esmentaré un darrer denominador comú que cohesiona la nostra política científica de transferència i, de fet, de tota la nostra activitat universitària. Tenim com a objectiu definir indicadors i retre comptes. No volem anar cegues, volem saber si acomplim la qualitat i els objectius marcats i això només ho podem fer incorporant l'analítica de dades a la presa de decisions i definint aquells indicadors rellevants pels nostres objectius. Ja hem començat a treballar, per exemple, en l'elaboració d'una proposta d'indicadors de qualitat de recerca i de la mateixa manera que ja es fa amb els mèrits docents o els de recerca, volem estudiar la possibilitat de valorar com a mèrits les accions de transferència que està fent ja en aquest moment el personal investigador amb l'ajuda de tot el PTGAS. M'aturo aquí. Com sabeu, amb l'equip de govern hem definit 15 objectius principals pel nostre mandat, 64 reptes estratègics i més de 250 accions concretes que hem de desplegar. Avui tan sols us he descrit els quatre eixos clau amb els que volem anar endavant i que marcaran la línia d'aquest curs 2023-2024. Les persones, la consolidació de la comunitat, la transformació i la innovació i, finalment, la consolidació de la cultura científica i de transferència. Fa uns dies, a proposta d'un professor de la casa, llegia sobre la vida de Nadia Boulanger, una dona admirable que com a compositora, intèrpret, pedagoga i directora d'orquestra sabia abordar totes les cares del seu món, que era el de la música. I pensava que la seva feina no dista tant de la que fem, jo i el meu equip. Ens toca pensar i idear coses noves, amb creativitat i imaginació, però també ens toca interpretar
peces composades pels altres i fer-les nostres, adaptant-les a la nostra mirada i als nostres temps. Hem de dialogar també i transmetre la nostra mirada fent pedagogia, escoltant i aprenent alhora. I naturalment hem de dirigir un conjunt tan ric i heterogeni com és el d'una universitat, parant atenció a totes les famílies d'instruments que treballen, treballant prèviament plegats les partitures per entendre'n l'estructura, el ritme i els tempos, i després executar-les. La Nàdia, a les seves classes i als concerts que dirigia, feia dues coses. Per una banda, era ferma, demanava rigor i implicació. I per l'altra, era extremadament sensible. Donava les eines perquè cadascun dels seus alumnes fes aflorar la seva personalitat pròpia i l'amor per la música. El curs passat vam afinar els instruments i vam començar a sonar les primeres notes. La feina feta fins ara i la que ens hem compromès a fer és el que tots vosaltres haureu de valorar. Valorar-ho obertament i amb crítiques sòlides i constructives quan calguin. Estic segura que el resultat no pot ser altre que una melodia que soni bé i que la puguem interpretar plegats. Esperem que ens vulgueu acompanyar en aquest projecte. Moltes gràcies i declaro inaugurat el curs acadèmic 2023-2024.